Josep Domènech Samaranch. Acadèmia, 1897. Llapis sanguina i llapis sobre cartolina. Josep Domènech, Sabadell, 1874-1900. Es va formar a l'Escola de Belles Arts de Barcelona i posteriorment viatjà a París, on va fer il·lustracions per al diari Le Figaro. I va tornar a Sabadell. Malauradament, va morir jove i no es conserva gaire obra seva. Aquest dibuix representa un nu masculí de cos sencer, dempeus, en posició frontal amb els braços aixecats i agafant una corda. L'home porta bigoti i exemplifica la importància del dibuix al natural per l'aprenentatge artístic dels artistes academicistes.